El govern de PP i Vox ha decidit dur a terme unes retallades fortíssimes. A les escoles oficials d'idiomes es veuran afectades moltes llengües. Jo el 2017, quan vivia a França, en una associació, començai a estudiar èuscar. No només jo, que sóc valencià, una amiga sevillana també s'apunta i allí conegué gent molt interessant. Gent que respecta les altres cultures, ja bé perquè teníem pares d'allà, família, perquè són lingüistes o per simple curiositat. L'estat espanyol, vulguen o no, és plural i com a tal han de respectar totes les llengües. Al País Valencià tenim la possibilitat d'estudiar èuscar a Alacant, València i Castelló. No només èuscar, fins i tot volen retallar en espanyol llengua estrangera, perquè a aquestes persones no els agrada la cultura i no els importen les llengües de l'estat espanyol. En el cas de l'èuscar pretenen fer fora 3 dels 4 professors, una d'ells no poden perquè s'ha tret la plaça, si no ho farien, i ficar-li damunt a ella tots els grups i que siga de manera online. Alguns pensareu, bé, però això a mi no m'afecta. Pegueu-li voltes a això. Gaur ni naizelako, baina bihar zu izango zara. Perquè avui sóc jo, però tu ho seràs demà. Este modus operandi de llevar-nos drets a poquet fa que la gent no se cohesione i que no vingues a ajudar-me perquè a tu no t'afecta. Però és que el dia de demà a ta cosina que va en cadira de rodes també li llevaran drets. I a l'altre, al teu cosí que té un càncer, no podran ajudar-lo perquè han retallat en sanitat. Els drets són qüestió de tots. Damunt una cosa que és nacional espanyola i que tota la gent interessada al País Valencià, tinga família basca, no tinga família basca, que vol ajudar una altra llengua de l'estat, que vol aprendre'l perquè li agrada i ja està, perquè li agrada la música, la cultura, la gastronomia. Per tot això, dimecres 17 d'abril, concentració a la porta de Conselleria des de la 1:30 fins les 3. Avinguda de Campanar 32, València. És necessari fer front comú en tots els aspectes, ajudar-nos mútuament, difondre, perquè el problema que tu tingues demà, allí haurem d'estar per ajudar-te. No cregueu que això no va amb vosaltres, perquè repetisc, gaur ni naizelako, baina bihar zu izango zara. Agur.